que s'havia produït aquí a dins de la Casa de la Cultura, on s'estava duent a terme una activitat organitzada per la pròpia Universitat de Girona, que hem fet, que s'han fet tantíssimes vegades aquí a la nostra ciutat, i quan s'estava fent un acte com de màgia amb ciència, doncs hi ha hagut una explosió, efectivament. Hi havia moltes persones a l'interior del recinte, molts nens i famílies i educadors, perquè efectivament són activitats doncs, interessants, científiques, i doncs s'estava manipulant, fent, però tal com havia de ser, un bidó amb nitrogen líquid. Desconec exactament quina ha sigut la causa, evidentment, doncs, que ha provocat aquesta explosió, i el bidó doncs ha explotat i ha causat danys sobretot a la persona que estava fent aquesta mostra, no? És la persona que està més greu. Ja se l'han emportat immediatament cap a l'hospital. He entès que el Trueta, no sé si haurà d'acabar anant a Vall d'Hebron, no estic segura. És la persona que està ferida, que espero i desitjo que es recuperi ben aviat. I després hi han hagut dos adults més ferits, sembla que més lleus, un potser d'una miqueta més gravetat, però no com la persona que estava manipulant, un altre adult lleu, i cinc nens molt lleus. M'he interessat especialment per veure si hi havia algun risc químic. No, està totalment descartat, per tant, en aquest sentit podem tranquil·litzar tothom. Sobretot la recuperació d'aquesta persona que està ferida més greu, i tranquil·litzar la ciutadania de que no hi ha cap risc per la salut de ningú i que en aquest sentit està controlat ja. Ella se ha tocado para hacer todo el mundo. Ella se ha tocado para hacer todo el mundo.